Sí, miri, hi ha dues maneres d'aproximar-nos amb aquest debat, el del respecte a la memòria històrica i el de la malversació de recursos públics. Entenc que el debat sobre el respecte a la memòria històrica l'hem tingut amb altres iniciatives que hem presentat tant en comissió com en aquest mateix Consell Plenari, i jo avui ho he orientat més amb la malversació de recursos públics, el malbaratament de recursos públics, per ser més exactes. Si són minisenyals, vostè ha dit minisenyals, minicircuits, a 622.000 euros. La xifra, senyor Narváez, ens la va donar el senyor Carles Martí en una pregunta que vaig presentar aquí mateix. El que passa que vostès diuen una cosa, almenys la senyora Blasco ha reconegut, diu, no, ha sigut un error. Del grup del PSC encara no he sentit dir que ha sigut un error. Vostès han menystingut, com fan sempre, l'autoritat de la Generalitat en aquest aspecte. L'han menystingut. No és que la Generalitat després faci un requeriment, no, és que vostès havien de demanar permís i no ho han fet. Havien de demanar permís perquè és un bé cultural d'interès nacional, senyor Narváez. No sé si vostè sap el que significa això. No ho deuen saber, perquè si ho sapiguessin demanarien permís. Segona qüestió. Si que és un error i que l'hauran de desmantellar ja està clar. El que vostès ens estan dient avui amb el seu vot, estan llançant un missatge tant a la ciutadania com a la gent que treballa a l'Ajuntament. Nois, no patiu, ens podem equivocar de 622.000 euros i no passa res. Això és el que estan dient. No m'ho expliqui a mi, senyor Narváez. Expliqui-ho a la gent, expliqui-ho a la càmera, miri la càmera d'aquí dalt. Expliqui-ho a la càmera i digui-li als ciutadans de Barcelona, ens hem equivocat de 622.000 euros i no passa res, i no fem res, i no prenem cap mesura correctora. Diu, ai, perdó, ens hem equivocat, 622.000 euros. No són recursos seus, són recursos de tots, senyor Narváez. Tercer punt. En l'expedient, que després de moltes dificultats vam poder mirar ahir, senyor Narváez, hi ha un informe de patrimoni de l'Ajuntament. I aquest informe de patrimoni de l'Ajuntament de data 10 de juliol, per tant, posterior al projecte, l'informe de patrimoni de l'Ajuntament és posterior al projecte, que aquest projecte el va executar BCM, els hi diu ben clar, el 10 de juliol, el senyor Rogent, aquest informe ha de passar prèviament per la Comissió de Patrimoni de la Generalitat. Pel forro, senyor Narváez, pel forro. Ens haguéssim estalviat 622.000 euros. Però vostès, com que tenen aquesta sensació de rutina absoluta, de la impunitat absoluta del que fan a Barcelona, a vegades cometen errors i es passen de frenada. I això és el que els ha passat aquesta vegada. I vostès avui estaran dient a la ciutadania ens hem equivocat de 622.000 euros, ho desmantellarem, ens costarà uns quants milers d'euros més, però no passa res. I el senyor Jordi Rogent amb aquest informe també els diu una cosa. Com que això no surt ni en el Pla d'Usos de la Muntanya, ni en el Pla Director, ni en el Pla d'Usos del Castell, ni en el Pla Director, diu, intueixo que és provisional. Provisionalitat a 622.000 euros, senyor Narváez? Sincerament, jo crec que vostès aquí haguessin quedat molt més bé, molt més honrosos, ja que l'han de desmantellar, ja que el requeriment de la Generalitat l'hauran de complir i l'han de desmantellar, haurien quedat molt bé mirant a la ciutadania a la cara i dient-los sí, ens hem equivocat, perquè tenim unes rutines, tenim unes maneres de fer que a vegades ens porten a fer errors d'aquest tipus. Però vostès, obstinant-se en no reconèixer l'error, el que estan fent un flac favor no només als recursos públics d'aquest Ajuntament, sinó a la seva credibilitat com a govern.